Benvinguts i benvingudes a Camins de la Vida. Avui ens acompanya Sasha Pratkan. Vale, primera pregunta, Sasha. Com t'he de presentar? Com a què? No sé, Dani, hola. Clar, jo sóc filòloga. Efectivament. O sigui, això ho tenia clar? Sí, però no exerceixo de filòloga ara mateix. No ho sé, estic una mica... a veure, també sóc actriu. És el primer cop que ho dic així en veu alta a algun lloc, però bueno, tinc la formació d'actriu, o sigui que si puc dir soc filòloga, puc dir soc actriu. Sense que... No crec que t'ho discuteixi ningú. O sigui, com a mínim, no per separat. Sí, i ara mateix estic treballant venent gelats i faig fanzines i he estudiat edició també, sóc editora perquè he editat fanzines. No sé, Dani, com a tot això em pots presentar? I trobaré alguna manera de posar-ho en el títol de tot junt. Sí. O sigui, què preferiries? Puc posar... gelatera. No, És perquè gelatera? gelatera no soc, perquè no faig gelats. No fas gelats, venedora de gelats. Clar, no, però no... Perd no. encant. Sí. Perd encant. No sé, ja ho pensarem. Posar filòloga, entre altres coses. Pots. Entre altres moltes coses. Sí. De moment ho deixem aquí. Si a l'acabar l'entrevista se'ns ha acudit alguna altra cosa, Bé, ja ho canviarem. Molt bé. Què tal, Sasha, com estàs? Estic nerviosa perquè, clar, el fet d'explicar la meva vida laboral i acadèmica a un podcast que va d'això és en plan, vale, és que ho he d'organitzar, ho he d'ordenar dintre del meu cap i he fet tantes coses i tan diferents que no sé, clar, és que no sé què és el que em defineix. Però, o sigui, jo des del punt de vista de la persona que ha fet el podcast ja és una mica el que busco, que el desordre, o sigui, plasmar el desordre de cadascú, que el primer va ser la Cati, que no estava gaire desordenat, però bueno, és el seu. Vale. I ja està. Molt bé. Llavors, crec que comencem pel principi, més o menys. Sí. Que de fet, sí, és com ens vam conèixer tu i jo. Efectivament. Perquè tu feies el batxillerat científic. Jo feia el batxillerat científic, exacte. I estaves en un tren explicant que feies el batxillerat científic. Sí. I... A un amic, sí, i tu vas sentir i vas dir, a on fas el científic? I llavors, doncs ahir... I ja està. Sí. I clar, és que jo en aquell moment feia el científic perquè jo feia el científic per diverses raons. Primer, perquè al meu institut no hi havia humanístic. Segon, perquè el social no em semblava bé ni les assignatures, ni els profes, ni els alumnes que el feien. I llavors, per descarte i per no canviar d'institut, vaig fer el científic. Bé, però podríem dir que si hi hagués hagut humanístic... Jo em vaig plantejar fer l'humanístic, sí, o sigui, era més el que em tirava, perquè, o sigui, jo era molt de... Vale, m'agrada català, anglès, francès... Mates no m'havia agradat mai. Bio sí que m'interessava una mica. Química no sabia ni el que era. Física tampoc sabia el que era. Era com natus. No. Sí. És que... I clar, no. I llavors, quan sí, jo vaig fer el científic, vaig començar a suspendre tot, compulsivament, perquè no entenia res i perquè no estudiava i perquè no sé estudiar. O sigui, jo faig les coses si se'm donen bé. Si no se'm donen bé, bueno, doncs ja està. Bueno. No s'estudia. I també, bueno, o sigui, clar, jo vaig parlar amb la subdirectora de l'escola, vaig tenir una conversa amb ella en plan, què faig? No, és que clar, un moment, tornem allà, perquè jo de sobte al batxillerat vaig decidir que volia ser actriu i vaig decidir que volia anar a l'Institut del Teatre. Bueno, la conversa que estaves tenint, quan ens vam conèixer, apuntava cap a això, perquè estaves parlant amb un noi que estava fent el batxillerat escènic. És veritat, clar. I que et va dir que no era tan fàcil com semblava. Sí, vale. I ja està, i jo estava xafardejant allà. Molt bé. No, doncs veus, no me'n recordava d'això. És veritat. Mare meva. Llavors, tu eres un adolescent que volia ser actriu? Sí. Que havia acabat
al batxillerat científic. Sí, i que me la sudava les PAU, la selectivitat me la sudava perquè per entrar a l'institut de l'Institut del Teatre només havies de tenir-les fetes o aprovades. Llavors, paral·lelament, per si no entrava a l'institut, spoiler, no vaig entrar a l'Institut del Teatre, vaig fer-me com la llista d'opcions de carreres normals, de graus universitaris. Llavors, com a primera opció vaig posar estudis d'anglès i català, que és molt trist que no es digui filologia, perquè ens sap greu a tots, jo crec. Això a quina uni? A cap uni es diu filologia. A cap uni es diu filologia? No es diu així, es diu estudis de la llengua que sigui. I hi ha la broma aquesta de que quan acabes no ets filòleg, ets estudiant de... No? Sí. O sigui... No, a veure, ningú ho diu, tots ho estem passant per alt, tots som filòlegs i filòlogues, no passa res, però clar, no, filologia no es diu al grau. És molt trist, però no passa res. Això vaig posar com de primera opció anglès i català. Per què? Pues perquè eren els dos idiomes que més m'agradaven. I llavors no sé què vaig posar més de segona opció. Vaig posar, me'n recordo, filo... psicologia... Vale, vaig fer a la CL, vaig fer bio, per si de sobte sí que em donava per la psicologia. Sí, psicologia puntera, bio. Sí, i mates no ho vaig fer perquè mates directament... O sigui, se'm donen molt malament, vale? Les mates a mi em van aprovar les mates per claustre, segon de batxillerat, literalment. O sigui, no vaig aprovar la RECU i, bueno, no passa res. No passa res. La profe em va dir, mira, te les aprovo, però m'has de prometre que no les agafaràs a la CL perquè llavors se n'adonaran que això no va. Bueno, potser no se n'haguessin adonat perquè va ser un examen de mates xunguillo. Me'n recordo, bueno, és igual, no passa res. Jo a l'examen, o sigui, la CL vaig fer això, els que podia fer perquè havia fet el científic. A química, literalment, vaig entrar a l'aula de l'examen perquè fora feia calor, però jo vaig entrar amb la idea d'entregar l'examen en blanc i el vaig entregar en blanc. I, no sé, bio vaig aprovar i física vaig treure un 3. Però no passa res, perquè per estudis d'anglès i català només necessitava un 5 sobre 14. Llavors, perquè hi ha més places que la demanda que hi ha. Sí. Bueno. Sí, crec que vaig treure com un 10 d'anglès, un 9,5 de català i un 9 de castellà i amb això ja vaig... Que era l'important en realitat, o sigui... No. Molt bé. Bueno, m'estic allargant molt amb això de la CL perquè en realitat ni em va ni em ve. El cas és que jo, això, vaig fer les proves de l'Institut del Teatre, també. Abans o després de la CL? No me'n recordo, però estava molt junt. Vale. No me'n recordo qui era abans. Crec que abans hi va haver segur el teòric, que jo me'l preparant ja com al maig. Vale, perquè les proves de l'Institut del Teatre, així com a explicació, com són? Sí, hi ha unes lectures d'obres de teatre que t'has de llegir i preparar perquè et fan fer comentaris de textos. O sigui, hi ha un primer examen teòric que és comentari de text d'això, de les obres que van des dels clàssics en plan Plaute, no sé què, fins a coses més contemporànies. I llavors hi ha comentari d'imatge random, pot ser un quadre, pot ser un escenari muntat amb una escenografia, pot ser, no sé, coses random. I no me'n recordo què més. I crec que preguntes teòriques en plan, què és? No sé. La dramaturgia, no sé, qualsevol cosa així. Sí, de teoria de teatre, del gènere. Sí, i bueno, aquestes les fas i llavors hi ha les proves pràctiques, no sé com es diu. Escèniques? No sé, és com molt redundant. O sigui, t'has de preparar un monòleg. Sí. Que també, entre els que et donen, això es penja a internet, a la web de l'Institut del Teatre. Llavors, això, et prepares un monòleg pel teu compte i vas allà i el fas. I el mateix dia que fas el monòleg hi ha com unes proves físiques. Que això jo estava molt espantada perquè et diuen en plan, i et fan fer el pi, o et fan fer la roda o el que sigui, i fas com un circuit típic
d'educació física, en plan sí, saltar sobre... Sí, com una cursa navent. Sí, una mica així. Bueno, no, la cursa navent no, però sí que salta sobre cubs i no sé què, i et fan com fer de sobte un exercici de dansa sense música, per exemple, o coses així. I amb això, doncs, no sé, valoren una mica també com respons a les propostes dels exercicis o així. I llavors, entre el teòric que havies fet un dia i les proves físiques més el monòleg que has fet un altre dia, et donen una nota i llavors potser passes a la segona fase. Jo no vaig passar a la segona fase. Vale. Però la segona fase és com una setmana que treballes el teu monòleg, el monòleg que havies presentat, sí. I llavors ells valorant l'evolució que fas, t'agafen és com més de projecció, no? De com absorbeixes tu el que t'ensenyen. Sí, durant aquella setmana els profes de l'institut, sí. Llavors jo vaig fer filologia anglesa i catalana, estudis d'anglès i català, que em pesi, a l'Autònoma, i també em vaig apuntar... Jo soc família nombrosa especial, llavors la carrera, el grau, em sortia gratuït i gràcies a això vaig poder fer per apuntar-me a una acadèmia de teatre que em vaig apuntar a la Nancy Tuñón, que està a Gràcia, i llavors als matins anava a la uni i a la tarda tenia teatre. Que al final, sí, i en teoria teatre són 3 anys i la carrera 4. Doncs jo vaig fer les dues coses en 5. Perquè anava com una mica al meu ritme, repetia coses, assignatures, no sé què, però bueno. Ja és això. Sí. I no sé. Llavors, a la Nancy, a l'escola de teatre, ho vaig passar molt malament. Vaja. O sigui, a veure, vaig aprendre... Gir dramàtic, mai més en dit. A veure... Clar, és que jo ara no pensava que hauria de parlar d'això, però realment això és la meva trajectòria acadèmica, també. Bueno, forma part de la teva vida. Sí. Això, doncs, la Nancy també has de fer unes proves, de fet, a l'estiu, però bueno, allà sí que em van agafar. És molt car, però bueno, està bé. Els profes... O sigui, la Nancy està com molt enfocada en professionalitzar i també hi ha com una... Ai, és que em fa vergonya parlar d'això. No sé, hi ha com una cosa de... Mireu, si tu entres a l'escola i estan totes les parets plenes de pòsters de gent que ha arribat a l'estrellato, en plan, vale, mira, això és el que tu has d'aspirar i si no arribes aquí és que has fracassat com a actor o actriu. Saps? En plan, hi ha aquesta cosa en l'ambient que posa una mena de pressió que dius, vale, jo estic estudiant i vull aprendre, però és que no sé si vull això o si he de voler això... Clar, o sigui... Si a tu t'agrada el teatre perquè t'agrada actuar i decideixes formar-te perquè t'interessa a tu com a persona, potser això no acaba d'encaixar, no? O sigui, aquesta perspectiva de... Clar, sí, o al final entres en aquest mood i penses que ha de ser així i llavors sí, i hi ha com una compatibilitat entre gent que no especialment que es nota, però sí que està com per sota de les relacions que es formen allà, no sé. Saps? És com que es creen grups en plan, vale, aquesta és la gent que sí té un ego i que vol aquest èxit i aquesta és la gent que no tant. O bueno, potser també jo això ho dic perquè a mi no em sortia bé tota la primera, saps? Llavors jo estic en plan, bueno, doncs com que no em sortia, doncs em victimitzo i jo no sóc de la gent que, saps? Aquests flipats que hi ha per aquí. Però que clar, que potser si a mi m'hagués sortit tota la primera també hauria sigut una flipada, saps? I ho trobo normal i ojalà, saps? Ser aquesta tia xulíssima que... Creus que l'institut és diferent? No en tinc ni idea. Crec que l'institut... no crec que sigui diferent. Bueno, sí, vale. No, clar, és que jo crec que en general, no? Totes les escoles de teatre són una mica així. No sé. Bueno, no, a veure, també, no sé, després hi ha... Clar, llavors hi ha aquesta cosa, no?
que potser si és una escola de teatre que cuida més el companyerisme, que cuida més el cuidar en si, llavors és com, no és tan professional, perquè clar, no estan com afilant la punta de cadascú. Clar, no estan polint el diamant en brut, que ets tot el que podries brillar. Sí, clar, no sé. Bueno, això per una banda. I per l'altra, els matins, com he dit, anava a la uni. Això que he dit, en realitat és mentida, perquè no anava jo a la uni. O sigui, perquè clar, jo anava a teatre fins les 10 de la nit, que sovint s'allargava, llavors arribava a casa a les 11, encara havia de sopar, encara havia de fer deures, llavors al matí, si jo tenia classe a 8:45, no anava fins l'Autònoma, vull dir, és una hora de camí. Sí, llavors, de ferrocarrils plens de gent. Sí. Que jo vaig adonar-me que els ferrocarrils estaven plens de gent molt tard, perquè jo mai arribava a l'hora, llavors el ferrocarril que et portava a classe puntual no l'agafava mai, llavors jo agafava un ferrocarril buit amb els 4 que anàvem tard, però clar, després quan vaig veure que a sobre estaven plens encara menys vaig anar a classe tan d'hora. Bueno, això. Però tot i així anaves fent, perquè o sigui, tu has tret amb 5 anys les dues coses, o sigui, no... No, és que jo no sé com vaig aprovar les coses de la uni, la veritat és que, clar, jo, en general, anava molt poca classe, sí que vaig fer amigues, God bless les amigues de la uni que em passaven els apunts, perquè gràcies a això podien aprovar els exàmens als que anava, perquè molts dels exàmens o sigui, m'adormia i no em presentava el dia de l'examen perquè m'havia adormit, simplement, o sigui, tinc un problema molt heavy amb no sentir el despertador, o sigui, això és real. Havia de ser la madrina del fill d'una amiga meva i no ho soc perquè em vaig adormir el dia del teig. O sigui, si puc arribar a aquest punt, doncs també podia adormir-me exàmens i recuperacions. Llavors, quan tenia recus, el que feia era directament no dormir, en plan, si no dormo, no hi ha la possibilitat que no senti el despertador. Llavors feia això. Bueno, no passa res. Això, per sort, ara ja no ho he de fer. I no sé, si anava provant els exàmens... Bueno, és que, joder, quin desastre soc. O sigui, és que anava a dir, sense llegir-me els llibres, o sigui, és que a sobre no sé com vaig aprovar. Anava fent, no sé, m'agradava molt, de sobte tenia un examen de poesia i em llegia 4 poemes i amb això i el poc que tenia dels apunts i de la classe única a la que havia assistit, recordava les 4 coses que havia subratllat el profe i ho posava a l'examen i just era el que em demanaven, no sé, cosa així, no sé. Les coses de llengua, bueno, això en quant a literatura, que més o menys pots anar fent, però... Bueno, mentida, allò de més o menys pots anar fent, perquè primer de carrera l'única assignatura que vaig suspendre va ser de literatura i em va fer moltíssima ràbia haver fet el científic. Perquè, clar, és que jo no havia fet comentaris de text, en plan, o sigui, havia fet comentaris de text de filo i d'història a batxillerat, però de literatura no, i clar, a mi m'havien dit que el batxillerat científic t'obre moltes portes i l'altre es pot anar fent, però clar, jo no sabia fer un comentari de text. Però bueno, no passa res, perquè això també després, més endavant, em va donar com... O sigui, clar, jo havia de fer els comentaris de text sí o sí, llavors no podia seguir un esquema de comentari de text que t'havien ensenyat a batxillerat, que de fet això els profes de la uni ens ho deien molt, en plan, no feu el que tal, que era en plan parlar de l'autor, de la seva vida i no sé què, i després doncs jo feia els comentaris doncs com em sortia, i llavors més o menys sortia una cosa més, anava a dir orgànica, però mentida, sortia una cosa més caòtica, però no passa res, perquè, no sé, depèn, a vegades colava i de vegades no tant, no sé. I les coses de, jo què sé, de llengua, en plan morfologia, doncs se'm donava malament i vaig fer morfologia 3 vegades, o sigui, la vaig suspendre 2 cops, sí, però no passa res. No me'n recordo de res, de dir, no sé com la vaig aprovar. Que mal, tio. O sigui... És que estava preparant una pregunta, però no sé si... que t'anava a dir. Però tu notes que has après a la carrera? Que...
Jo crec que... Que bueno, ets filòloga. És que... Et sents filòloga? Desastre. Jo crec que això no es pot... Que no passa res, Hi ha molta gent amb síndrome de l'impostor per aquí. No, però... No sé... Jo què sé... És que clar, durant la carrera no sentia que estava aprenent. Era en plan, bueno, vaig aprovant les coses, vaig fent... I en retrospectiva? I en retrospectiva... És que, clar, jo crec que és com que he après un mood amb el qual apropar-me a la literatura que abans no tenia. Però... No sé, m'està fent molt de cringe ara mateix. Però no és tan raro, O sigui, vull dir, anant al meu terreny, que està completament a l'altra banda, sí. O sigui, una cosa general que trobo és que durant les carreres científiques, posem concretament bioalgo, tu t'has d'aprendre un munt de processos, un munt de noms de proteïnes, un munt de no sé què, que quan surt de l'examen hi ha un botó que és suprimir i que desapareix del teu cervell. Però sí que un cop necessites aquest coneixement, no és que aparegui, sinó que t'és més fàcil reincorporar. O sigui, jo he parlat amb companys meus, clar, jo què sé, sí que quan tu hagis de fer una cosa en un laboratori o el que sigui, necessites uns coneixements que potser o són prou bàsics com perquè hagis acumulat prou coses a sobre com perquè això ho tinguis molt clar, i llavors el que realment en aquell moment necessites tu pots llegir relativament ràpid i entendre-ho millor que no pas si ho haguessis d'entendre tot. Però llavors no és que et quedi el que aprens a la carrera allò intacte. Llavors, no sé, fins a quin punt aquest mood en què et va posar filologia és una mica paral·lel a això. Pot ser, sí. No sé. Bueno, clar, no, també... És que clar, no sé, és com, sí, una capa de sobte que portes, no? També on anar a buscar recursos, no? Exacte. Una mica això, també. Sí, o sigui que... Bueno, saps fer un comentari de text? Sí, bueno, no ho sé. Sí. Sí, és que estic pensant en més coses de llengua, perquè jo vaig entrar també, que em feia molta il·lusió, per exemple, l'assignatura de fonètica. Perquè batxillerat m'havia agradat molt. I llavors era en plan, uah, és que m'encanta. I vaig fer alguna assignatura de fonètica anglesa i m'ho vaig passar superbé perquè sí, però per exemple ara això no ho he d'aplicar en res. Que bueno, que sí que després a teatre, quan fèiem classes de dicció, doncs clar, era com, vale, això es complementa les classes de fonètica amb les classes de dicció, perquè és com, vale, va junt. Però després, quan ja quan hi havia l'assignatura de fonètica optativa, en plan de fonètica no anglesa, sinó fonètica i ja està, crec que es deia, que en teoria havíem d'anar a laboratoris com a veure, com es diu això? Les onades de so, com es diu això? Ones de so. Bueno, havíem d'anar a veure aquestes coses, doncs jo aquella optativa m'hi vaig apuntar i era molt guai les dues classes a les que vaig assistir, però era a les 8 del matí i vaig deixar d'anar-hi i literalment vaig deixar l'assignatura perquè no podia aixecar-me els matins per anar-hi, i molt trist. I aquí vaig deixar d'apuntar cap a llengua i més cap a literatura, perquè les de literatura eren a la tarda. Sí, literalment, que trist. Però sí, a vegades ara em sap greu, haver abandonat la fonètica perquè era molt guai. Jo què sé, potser ara hauria sigut fonedista, qui sap. O potser hauria sigut... També vaig tenir com durant una època la idea de ser profe de fonètica per actors i actrius, en plan com per fer accents i així. Sí, en el moment en què ho enganxaves aquestes dues... Ho estava fent alhora, era com, és que sí, podria fer això, però bueno... Clar, perquè el fet de que tu hagis d'associar un fonema a cada cosa que dius i
quan precisament a teatre estàs com matisant Clar. cada cosa que dius. Tenia sentit. Bueno, camins de la vida que no he agafat. Sí, perquè era el matí. Era les 8 del matí, és que clar, no passa res. Sí, no sé, potser ho rebrenc algun dia, no sé. No sabem mai. Bueno, la carrera la vaig acabar així, anar fent, i llavors no sabia què fer. Vaig fer un postgrau random, random, o sigui, es deia postgrau en llenguatge sensorial i poètiques del joc, que el feia una companyia de teatre que es diu Teatro de los Sentidos, que jo no coneixia, i el feien amb la UDG, la Universitat de Girona, però bueno, es feia aquí a Barcelona, però tal. No sé, em vaig apuntar a aquest postgrau perquè em semblava xulíssim el nom i perquè com ja havia acabat teatre i no estava fent res, doncs era com, bueno, almenys segueixo lligada com al món de... Clar, no deixes anar del tot. Clar, del teatre. Perquè llavors jo estava treballant de profe d'anglès. Una merda. O sigui, no vull ser profe mai més. Perquè, clar, de fet, el camí recte, diguéssim, de ser filòleg sovint és fer el màster de profe i ser profe, no? Bueno, jo això tenia bastant clar que no ho volia fer, perquè no m'agrada ensenyar. Bueno, acabo de dir que volia ser profe de fonètica per actors, però bueno, és diferent. No m'agrada ensenyar llengua, crec, o anglès. No m'agrada ensenyar anglès, no ho sé. Bueno, doncs vaig ser profe d'anglès El matís de que eres profe d'anglès a nens? Clar, perquè era a nens. A nens, sí, no? a nens de P4 a quart de primària. És que no era profe d'anglès, era babysitter, o sigui, no, clar, és diferent. Sí. Bueno, és igual. El que és que mentre jo era profe d'anglès vaig fer el postgrau aquest. Va estar bé perquè al final vam fer un projecte guai d'una obra sensorial, o sigui, però bueno, no el recomano gaire aquest postgrau perquè, o sigui, era bastant una mica un caos com estava organitzat, i sent jo un caos que digui jo això és heavy, o sigui, simplement arribaves allà i de sobte, no sé, començàvem molt tard o no sabien què faríem d'una classe a l'altra, però bueno, no passa res. La gent que vaig conèixer allà va ser guai, o sigui, era gent que li interessaven coses així. De sobte hi havia un arquitecte que li interessava això, o no sé què. O sigui, el que fa aquesta companyia i el que ens ensenyava a fer era com a fer una mena de teatre que no és de text, és com que a través dels sentits doncs fas com sentir coses a l'espectador. Sí. O sigui, en lloc d'anar a seure a veure una obra, passes per un túnel de coses, en plan, doncs que ara et fan olorar no sé què i que et recorda quan eres petit i no sé què i et desperta aquestes emocions que estan connectades amb tal. És una mica així la seva línia d'investigació. A mi no em va acabar de convèncer, però bueno, va ser divertit i ja està. I vaig acabar això i llavors vaig decidir, vale, vaig a fer alguna cosa que realment m'agradi i que em serveixi. Perquè jo, mentre estava a la uni, vaig descobrir, bueno, soc molt caòtica, no passa res. Vaig descobrir el món de l'autoedició, o sigui, dels fanzines. Sí. I em va flipar, o sigui, editar coses, una meravella. Llavors, no sé per què no em vaig apuntar abans a un màster d'edició, però no sé, primer vaig haver de passar pel postgrau aquest. Però llavors, això, vaig estar mirant màsters d'edició, que hi ha el de la Pompeu, que és caríssim, hi ha el de l'Autònoma, que em feia molta mandra tornar a l'Autònoma, i llavors em vaig apuntar a un màster que no és universitari, que es diu Taller de los Libros, que es fa a la seu d'una editorial, i que no et donen un títol universitari perquè no ho és, però et donen moltes eines. I les classes les fan gent que està actualment treballant al món editorial. Sí, o sigui que no hi ha no són pròpiament professors. Exacte, sí. Tu vas a la seu de l'editorial i ve gent, jo què sé, de Penguin o de Nòrdica o del que sigui,
hi ha una llista a la seva web dels profes que donen les assignatures i és molt guai. I de sobte et fan com monogràfics, jo què sé, doncs ara de disseny o ara d'economia, bueno, sí, de com fer, com muntar una editorial, doncs quins són els diners que necessites, no sé què. O doncs llavors també ens van fer monogràfic de traducció i de correcció, que va ser molt guai. I vale. Llavors aquest màster, això no sé si ho puc dir aquí. Bueno, si te'n penedeixes et tallo, no pateixis. No, o sigui, clar, jo aquest màster... O sigui, jo he sigut traductora, també. Una altra de les etiquetes que se'm poden afegir és que he sigut traductora, perquè... A la descripció ho posaré, perquè si no el títol una mica... No, ja, però vull dir, és que clar, jo vaig traduir 4 novel·les de l'anglès al castellà, però ho vaig fer això per pagar-me el màster. En plan, això no sé si es pot dir. No sé, vull dir, si és un acord al qual arribes... Sí. Amb els del màster. Sí. No sé. Sí. Vull dir, no sé per què pot ser dolent, potser perquè no ho ofereixen a tothom, et van oferir... O sigui, t'ho van oferir a tu. Clar, jo vaig demanar, en plan, puc fer alguna cosa per... Bueno, si et van dir que sí... Sí. Ja està. Per ja està. No sé. No sé. Bueno, doncs això. O sigui, estaves... Estava fent classes d'anglès. Encara? Vale. Encara, sí. I traduint això i estudiant el màster aquest, que el guai d'aquest és que no hi havia exàmens, o sigui, realment era com, vale, vens a aprendre i el que et doni la gana per tu. Sí. I això, molt bé, no tenir la pressió d'haver de demostrar que, bueno, molt bé. I això... Però vas aprendre. Sí, aquí sí, és que, veus? Es nota, O sigui, sí. Quan en parles és com, sí. Sí, o sigui... Jo no sabia com estava muntada una editorial per dintre i ara sí, i llavors he pogut com aplicar coses al projecte del fanzine meu. Clar. Parèntesi, parlem de regla. Vale. Sí. Quan va sortir el primer òvul? Vale. Quan vas començar a pensar en fer el primer òvul? Crec que el 2016, mentre estava a la carrera i a teatre... Segon o així, no? Més o Sí, menys. segon o tercer, no ho sé. Sí. Vam començar el 14. Sí. Doncs això, és que ho estava dient abans i ja me n'he anat. Que vaig descobrir el món de l'autoedició i dels fanzins, no sé com ho vaig descobrir, i va ser com, vale, jo vull fer-ne un, però no sé sobre què. I llavors, paral·lelament, jo sempre havia tingut com la necessitat de parlar de la menstruació en veu alta, perquè de sobte a casa m'havien fet una festa de la regla i a l'institut no en parlava i era com, per què és tabú i per què jo en vull parlar i no sé què. Llavors un dia vaig escriure un text, de fet per la uni havíem de fer simplement un exemple de text argumentatiu i el vaig fer sobre les copes menstruals i el profe em va dir, està molt bé aquest text, per què no el publiques? I llavors va ser en plan, jo en publico això i llavors vaig dir, vale, ja està, ja ho tinc, puc autopublicar-ho en un fanzine i que sigui col·laboratiu. I així doncs, vaig començar a editar de manera molt intuïtiva perquè no sabia gens què és editar. No sabia ni que estava sent jo editora fent això. Clar. Era com, vale, no, vull com trucar gent i bueno, trucar, fer spam per Instagram i dir gent que faci coses sobre la menstruació. Doncs participeu i envieu textos o poemes o fotos o il·lustracions o el que sigui sobre la regla i pues, així va néixer el primer òvul. Pues això, el 2017 va sortir. Sí. I... Està molt bé. Jo me l'he llegit i em va agradar. Que bé. No sé. Sí, o sigui, va sortir en un moment en què encara no era tan boom menstrual. Just després va sortir també una foto de la Rupi Kaur que, bueno, no estic dient que Rupi Kaur sigui referent, però molt bé a la seva foto perquè es va començar a parlar més de la regla i això. No sé, ja m'he perdut. Bueno, això, que el 2017 va sortir el primer òvul. Llavors, clar, jo amb tot això, perquè com vaig molt per impulsos,
vaig com abandonar molts exàmens, perquè era en plan, no, és que tinc la presentació de regla, és molt més important que jo ara acabi la maquetació d'això i, bueno, que no maqueto jo, o sigui, m'ajuda una amiga, la Mari Zern, però bueno, que això, que de sobte, o sigui, com no m'organitzo la vida, però de sobte tenia una presentació per la que havien d'estar llestos els fanzins, doncs abandonava coses de la uni i de teatre per treure això. Que és una cosa que et surt de dintre, i per això ho prioritzes. Sí, i suposo que aquell va ser l'any que més coses vaig suspendre, i jo crec que per això es va com retrasar un any la meva graduació. Però bueno, no passa res, perquè va sortir el fanzine i molt bé, molt contenta. Després va sortir el segon el 2019 i aquest any ha sortit, aquest any no, l'any passat. Bueno, sí, perquè estem al gener. Sí. Però sí. Sí, el desembre de 2021 el tercer va sortir. Ja amb el bagatge d'haver estudiat edició. Clar, ara no puc dir si es nota o no, clar, perquè no l'he vist el tercer. No, es nota sobretot en una cosa que és que bueno, ha pujat el preu, però ha pujat el preu perquè és que jo amb el primer òvul a les col·laboradores quan va sortir els demanava si podien com cobrir els gastos d'impressió perquè jo no podia i llavors en plan no és que no puguis, és que si tu vens una cosa a molt poc més del que t'ha costat fer-la, doncs no pots cobrir, o sigui, no. Llavors, bueno... Clar, però... Un moment. O sigui, llavors, tu sol·licitaves a les teves col·laboradores el contingut? Sí. Però llavors, o sigui, perquè tu el venies a un preu. Sí. Llavors, aquest preu no era per cobrir els gastos d'impressió? Sí. Sí, però ja està. Vale. Però el cas és que hi ha més gastos amb els que jo no comptava, que són en plan, per exemple, les llibreries es queden un percentatge. Vale. Que de sobte el fet d'anar a Madrid doncs també té un preu que vale, imprimir sí, però és que també comprar el paper, comprar més coses, comprar la grapadora, bueno, coses... Bueno, no ho sé. Amb el tercer número, doncs, no, o sigui, les col·laboradores es queden a l'òvul i els gastos d'enviament també estan coberts amb el preu del fanzine i això. I també una altra cosa que he après és doncs, que va més tard, o sigui, no... Tu quan edites una cosa no reps els diners d'això fins mesos més tard, perquè no es ven tot el primer dia que ho treus. Llavors has de com calcular les coses com molt a llarg plaç i bueno, doncs això. Té com més rerefons del que sembla, o sigui, no és tan simple amb autopublicar així... Clar, i com ho feia jo així de random, de sobte després em faltaven diners, però perquè havia imprès no sé quants números i no es venien fins al cap de mig any. Clar. I llavors, clar, era com, vale, col·laboradora, necessito que em paguis això, i és com, no, això és impensable, no pot pagar-me res una col·laboradora. I bueno... Bueno. No sé, mare meva. Bueno, i tot això que s'ha après? Sí, perquè cutre... Bueno, no passa res, perquè es diu Ediciones Cutres, el fanzine, o sigui que ja... Bueno, l'editorial és Ediciones Cutres perquè ja sabíem que les coses fetes des de la intuïció poden sortir cutres i malament. Però bueno. I per això va ser postgrau. Sí, en part. Sí. Llavors et teníem fent classes d'anglès al matí? Sí. Fent màster d'edició a la tarda? Sí. Bueno, no sé si era matí o tarda. Sí, tarda. I ja està, això és el que vaig fer l'any passat. I aquest, a l'estiu vaig decidir que no volia més ser profe d'anglès. Bueno, a l'estiu s'acabava el de ser profe, perquè les escoles tancaven. Llavors vaig buscar una feina d'estiu a una gelateria perquè m'agraden molt els gelats
I... També hi havia un altre projecte en això. Sí, hi havia un altre projecte que era de ressenyes de gelats. Però bueno, no sé, sí, això, que vaig veure que una gelateria... Està molt bé, també, l'Instagram, sí, a mi m'agraden les ressenyes dels gelats. A veure, són una mica risses, bueno, una mica no, Són una mica risses, molt subjectives, però també és el que vas a buscar en una ressenya de gelats. Sí. I molt descriptives, que és la part guai. Vale, doncs això, que vaig començar a treballar a una gelateria. De fet, o sigui, això era un somni que jo tenia de petit, en plan, treballaven en gelats? Quina meravella! Que llavors dius, per què has estudiat tot el que has estudiat? Doncs, bueno, no ho sé. Però ara estic treballant a una gelateria, estic complint el somni de la Sasha petita i estic molt tranquil·la perquè estic en un lloc estable econòmicament i mentalment també prou. I és, o sigui, estic molt feliç mentre soc allà, en plan, que em ve una persona i em diu què em recomanes combinar amb aquest gelat? I llavors a mi doncs, em fa molta il·lusió fer aquesta feina. Brillen els ulls. Sí. I això, o sigui, he decidit com... bueno, perquè, clar, mentre traduïa em vaig cremar molt. O sigui, les dates límit i jo no ens portem bé. Llavors, traduir és constantment tenir dates límit, és constantment autoimposar-te a fer feina, que això a mi em costa molt. Llavors, el fet d'anar a la gelateria, que és simplement anar a fer unes hores i ja està, i que d'això depengui el meu sou, em calma molt. I, en canvi, que depengui, o sigui, el que he de fer a la vida, que em doni de menjar, que sigui en plan, no, és que tu sola has de seure a la taula i posar-te a traduir o a corregir o el que sigui, no. Que no et dona estímuls? Bueno, no sé que el llibre sigui molt guai, pel que sigui. No. Perquè a més traduïes del rus. No, traduïa de l'anglès, no. Era tot anglès? Sí. No sé per què a mi em sonava que... Rotllo, que t'havien agafat com a traductora en part... bueno, perquè jo vaig dir... Pel rus. Hola, puc traduir perquè... Sí. Sé rus i sé més idiomes i em van dir, va, saps rus? Doncs clar que sí. I després només vaig traduir de l'anglès. No sé, la meva vida és constantment parar a pensar en qualsevol moment de la meva vida i és tota l'estona un desastre. Bueno, un caos. I ara, doncs això, ara no. Perquè ara només vaig a treballar, poso gelats a la gent, en menjo també, en faig ressenyes quan tinc temps i quan em ve de gust. Edites el... Edito el fanzine, sí. També m'he apuntat a una cosa de fer ressenyes d'obres de teatre, per tant, que també està molt bé, perquè també és unir les coses que he estudiat de teatre i de filologia, de fer comentaris de text. Sí, clar. Bueno, no sé... Ho estàs dient com si fos molt desastre, però no ho veig tampoc. No sé. No sé, és que és com jo ho visc, com molt caòtic, en plan, vale, passo d'una cosa a l'altra com molt... No hi ha res pensat de la meva vida, saps? En plan, literalment, el fet de treballar a una gelateria va ser perquè un dia estava al Born, vaig fer un càsting que em va anar molt malament i vaig estar voltant pel Born i vaig acabar davant d'una gelateria que em venia molt de gust provar des de feia molt per el meu compte d'Instagram de ressenyes i de sobte a la paret tenien penjat buscamos dependienta manden CV i va ser com, claro que sí, o sigui, clar, bueno. i així tot, no sé. Però tampoc et pots sentir estranya de que la teva vida vagi a cops d'impuls quan la majoria de gent ha fet una carrera a partir d'un impuls que va tenir quan tenir quan tenia 18 anys o 17 o 14 perquè va començar a estudiar X, o sigui, tal batxillerat o tal optativa. O sigui, tampoc és tan estrany que a mesura que creixes i veus la vida d'una manera diferent, no? No sé. Sí, suposo que sí. No, sí, a veure, jo estic contenta, en realitat, perquè he provat coses i he com anat descartant coses. De fet, jo, com, en plan, a primer, segon de carrera, que just venia del científic,
jo estava en plan... No, jo estic molt contenta d'haver fet el científic, perquè així sé que no vull fer mai més res al científic, perquè si no, potser m'hauria quedat com... Un resultat negatiu és un resultat. Sí. És que... Sí, ara estic tranquil·la perquè jo que sé, sento el podcast de la Cati superapassionada parlant de bio i és en plan, uala, és que arribo jo a no haver fet el científic i jo crec que ara estaria amb el dubte de i si hagués fet el científic potser jo també, a mi també m'hauria apassionat tant estudiar les cèl·lules i en plan, no, perquè ara ja sé què és estudiar les cèl·lules i sé que no m'interessa tant. I com creus que ha de ser una persona que li acabi agradant fer filologia o que encaixi a la carrera de filologia, per exemple? O sigui, que digui aquest camí és el correcte per mi. Clar. Que ha de tenir clar, que vol acabar fent classes? No, a veure, no, si de fet... No, ha de tenir clar que li agrada la llengua i llegir i... Despertar-se a les 8 del matí. Això sí vol ser fonètica. No sé com està ara, a quina hora l'assignatura de fonètica, però... No, a veure, o sigui, has de tenir com... A veure, lo típic, no sé, que et llegeixes el menú en un restaurant i trobes faltes, doncs, no sé, en plan com que t'interessin aquestes coses que... Bueno, és que estic en plan intentant pensar en els dos perfils que són com el de literatura i el de llengua. Pots separar, Sí, però és que en realitat... Jo què sé, jo vaig entrar pensant més en què m'agradava la llengua i vaig sortir més en plan que m'agrada la literatura i crec que també hi ha gent a qui li ha passat al revés. Clar, o sigui, podem resumir que tampoc hi ha un perfil predestinat a fer una cosa, sinó que ja tu vas trobant i ja està. Sí. Pues en mentalitat oberta de passar de literatura a llengua i de llengua a literatura. Sí, està bé. No sé, a veure, i de fet, com més, jo què sé, quan mirava màsters d'edició i així, vaig també com tornar al grau, allò que et diu, quines són les sortides? I també et surten coses d'edició, que jo en el seu moment no ho vaig ni veure. Però clar, és com, té sentit, perquè si estudies això, doncs pots aplicar. És que clar, és que tot el que dic pot ser mentida, perquè és que quan dic t'ha d'agradar llegir, jo no em vaig llegir ni la meitat dels llibres de la carrera. En plan, i m'agrada llegir, però de sobte estava allà i com era obligatori no ho feia. Però això és un problema meu, que això no li passa a tothom. En plan, hi ha gent que es llegia els llibres abans que toqués i tot, i molt bé. Bueno, i perfils diferents, al final. Sí, clar, no, esclar. No sé, suposo que gent caòtica hi ha a tot arreu. Sí. Sí. De qualsevol carrera, no? I, bueno, el fet de fer com també teatre alhora i tot... Clar, jo anava com... De sobte, si tenia una presentació de teatre, les coses de la carrera anaven com superarrossegades. En plan, bueno, vaig mig aprovant això. Llavors, no sé, si ja tens una facilitat, doncs ajuda a poder fer altres coses alhora. És que jo crec que això sí que és una cosa important, en plan que totes les coses que he anat fent com sèries, o sigui, jo què sé, la carrera o la feina que estic fent ara, em permeten com tenir temps per fer el que em ve de gust a cada moment. En plan, jo què sé, si ara em ve de gust doncs fer ressenyes de teatre, ho puc fer perquè sé que no viuré de fer aquestes ressenyes, o sigui, jo no pretenc viure de fer ressenyes, però les puc fer perquè em ve de gust, perquè visc de vendre gelats. I llavors, doncs, amb la carrera crec que em passava una mica això, en plan, era com, vale, jo ara mateix, com estic fent la carrera, així me la vaig traient, em puc permetre estudiar teatre. I així, en plan, el que he fet a la meva vida més o menys ha sigut com combinar com he pogut el que m'hi ha de gust i més el que tocava, tot i que és que la carrera també no és en plan... Jo t'he de dir que fa 4 mesos o així que ens vam veure i per l'aniversari de la mare
i que em vas explicar que estaves venent gelats. Sí. I estaves feliç, sí. Però completament feliç perquè et permetia això, o sigui, treballar d'una cosa que t'agrada durant unes quantes hores al dia i després estar com a mínim mentalment més descansada per fer el que tu tenies ganes de fer. Clar. I em vas fer una enveja que... Sí. O sigui, com a mínim que tu enfoquessis així de... estic la mar de bé. És això, o sigui, si tu realment has estat en un punt de que havies de seure davant d'un ordinador per traduir un llibre que saps que no t'aportarà inputs estimulants, com que aparegui algú i et pregunti què pot combinar el gelat, doncs 1000 vegades millor aquesta feina que l'altra. Sí. No, sí, totalment, això, Sí, no, és que de fet jo crec que venia aquí amb la idea una mica de dir això, però... Mira, no he anat per aquí, però sí, és això. En plan... Vull dir que està molt guai. Clar, o sigui, és que en general, en plan... També això, el màster d'edició també m'ha ensenyat això, en plan... Que tu quan edites coses, no? En plan, no pots només editar el que et ve de gust, perquè si només edites el que et ve de gust, llavors l'editorial s'enfonsa, perquè també has d'editar coses que es vendran. I això passa doncs, amb tot, en plan, si tu de sobte decideixes ser actriu, no podràs fer només les obres que et vinguin de gust, hauràs de fer obres que et semblin una merda però que són les que et fan taquilla. I doncs així, doncs amb tot, és que... I treballar d'una cosa que no t'amarga i que estàs bé durant el dia, perquè al final és on passes més hores al dia, i, doncs està bé, en plan, i no sé, en plan, que no passa res per no estar dedicant la teva vida a la cosa artística que pensaves que t'ompliria, en plan, perquè és que si has de dedicar-hi la vida i t'ha de donar de menjar, potser al final acabaràs com fent coses artístiques que no són tant el que et ve de gust. No sé si ho m'estic explicant. Sí, perfectament, Que bueno, que després és doncs això, buscar el temps, organitzar-te una mica... O sigui, passa bastant lo de que la gent que es dedica al seu hobby el hobby deixa de ser hobby. Sí, clar. I llavors... Jo no sé si li diria hobby, Bueno, hobby. Vale, no, crec que això ha sonat molt a la persona que ha fet el científic. No, perquè estava pensant en... O sigui, més en gent que fa ressenyes sobre, jo què sé... coses que més veus per hobby o per exemple, saps? O sigui, estava pensant en això, no és que... Per exemple, que això ho deia el Dayo que fa... Bueno, un que fa de videojocs i que, clar, de cop i volta has de jugar a X videojocs chorrocientas hores per poder-ne fer una ressenya i explicar que està bé i ja no ho veus amb els mateixos... O sigui, sí que ho intentes de sentir-lo com a jugador però alhora estàs mirant això a aquest tipus de públic no agradarà, això narrativament falla i això en pel·lis i en tot també passa el mateix. Que no sé, potser aquest joc ara mateix no et ve de gust jugar-lo, el que deies tu. Potser aquesta obra no em ve de gust representar-la. Que no volia dir hobby. Està bé. S'ha entès, però bueno, volia... Em sembla bé. Jo quan ho he dit també m'ha sonat una mica condescendent. Bueno, però sí. Perquè venim d'on venim. Vull dir que està molt guai intentar com fer que sigui el teu camí principal, la cosa aquesta que et neix de dintre. Jo què sé, com això, quan vaig decidir estudiar edició perquè m'encantava fer fanzines, però després vaig estar fent pràctiques també a l'editorial i al final el que feia a les pràctiques era fer Excels i anar a portar llibres a correus i que és com... No estava malament, però si he de dedicar la meva part d'editora a això, doncs prefereixo no fer-ho. Prefereixo editar fanzines del que em ve absolutament de gust mentre treballo a una gelateria que està a una editorial
editant coses que no m'acaben d'interessar. Estupendo. O sigui, crec que és molt bona lliçó, perquè és això, hi ha com molt aquesta pressió de t'has de dedicar a allò que t'agrada més, o allò de si el que trabaja de lo que le gusta no trabajarà ni un dia, potser està com molt mitificat en certs aspectes. I al final hi ha com més coses més enllà d'això. Sí. A veure, que també he de dir que jo tinc la sort que m'agraden els gelats tant com per estar feliç 40 hores a la setmana venent-ne. Perquè, per exemple, he estat alguns estius treballant a un càrting i és una puta merda si no t'agrada. O sigui, no és, vale, doncs em posaré a treballar a qualsevol lloc, a qualsevol botiga per tenir un ingrés i després poder fer el que vulgui, perquè o sigui, si t'amarga tampoc és la cosa, o sigui, jo és que no m'amarga treballar a la gelateria, estic contenta allà. Llavors, clar, tinc aquesta sort de poder combinar una feina més mecànica que m'agrada amb després tenir temps lliure i diners per fer coses que em venen de gust. Moraleja final? No sé, no hi ha moraleja final. Ves fent. Sí. Ves fent, intenta que t'agradi el que fas, tant a dins com fora de la feina. Sí. Sí, no sé. Molt bé, Sasha, doncs moltes gràcies per venir. Jolín, gràcies a tu. No sé, jo pensava que vindria aquí i m'ordenaria una mica el cap i crec que no, Bueno, però una mica de mapa sí que hem fet, no? Hem fet mapa, però ha sigut com, uau, vaya carretera de Cadaqués, però bueno.